Em dic Javier Mercè Milà, tinc 58 anys y estoy fent el primer d'anglès. Mi nombre es Belén Ríos, tengo 55 años y estoy en el primero de inglés. Descarregues una aplicació al mòbil i et surt tot en anglès. I si no te n'enteres, de què et serveix? Pues d'aquesta manera, almenys ja tens una manera de la tirar endavant. I si després fas algun viatge, és el que mana, l'anglès. Para mí es un desafío personal. Me llamo Samira, tengo 45 años. Em dic Francesc Caravantes Muñoz, tinc 59 anys y estoy fent primer d'anglès. Mi nombre es Manuel Narváez Lama, tengo 53 años y estoy haciendo el curso de iniciación a inglés, porque yo soy muy cabezón y yo voy a seguir insistiendo. Y sí, ya el inglés ya lo tenía un poquito tratado, trabajé de joven en la costa y la verdad es que sí, tengo mucho interés en conseguir por fin hablar el inglés. És la primera vegada que estudio des de fa 45 anys que vaig deixar els estudis. Me gusta mucho hablar correctamente con la gente. Yo quiero comunicar con la gente, toda la gente, cualquier gente, africano, marroquí, español. Yo quiero aprender inglés, catalán y castellano. Me agrada mucho. My name is Maria Guillaumes and I'm 69 years old. Juan Antonio Villanueva Mora, estic fent segon d'anglès. Jo no m'ho esperava que fos tan amena, dinàmica, és molt encurtidora. Jo, clar, des que vaig acabar COU no havia tornat a estudiar. Ja vaig començar a treballar fins l'any passat. Jo parlava abans anglès així de carrer i doncs ara estudio gramàtica i més o menys vaig més guiada quan parlo, perquè abans com els indis parlava. Suposo que hi haurà molta gent que no ho sap o deu tenir vergonya de venir perquè creu que és per gent molt gran. A veure, hi ha gent de totes les edats. Jo sóc un dels més joves perquè tinc 57. A més practico perquè m'agrada viatjar i llavors doncs, si saps una mica d'anglès doncs va bé. Em dic Francisca Garriga Juan, 60 uns quants. Estic amb el nivell 3, l'últim de les classes d'anglès. Jo em dic Lídia, tinc 47 anys i és el primer any que estic estudiant aquí, anglès. Jo abans no tenia el que es diu massa interès per l'inglès, però tal com estan les coses és molt important avui en dia que tinguis nivell i que t'espaviles com sigui. És que al final jo crec que tindran que ser els tres idiomes, el català, el castellà i l'anglès. En el meu cas és un repte personal, és una cosa que fa molts anys que sempre deia el dia que pugui m'agradaria apuntar-me a estudiar en sèrio l'anglès i sobretot a assentar unes bases gramaticals que fins ara no tenia. Tot arreu on he estat treballant sempre he parlat anglès. El que passa és que no l'he estudiat mai i ha sigut en plan d'estar per casa com has pogut i m'ha fet ràbia el no poder-me expressar millor en moltes ocasions. És una bona experiència, conèixer gent de diferents cultures que estudien un mateix idioma. Y estoy aprendiendo mucho, la verdad, porque luego después de aquí me llevo el trabajo a casa y me está cundiendo, la verdad. I està molt ben organitzat, són classes dinàmiques, no t'avorreixes en absolut, treballes teòrica, fas exercicis i l'important és que realment te n'adones de què aprens. Sobretot perquè la Rosa, la mestra, és una dona que sap el que fa molt bé i estic molt a gust. No he dubtat en absolut en apuntar-m'hi i estic superorgullosa, molt contenta. Por supuesto, a las personas que estén en situación laboral complicada y tal, y que tengan también ganas de aprender un idioma, pues sí que se lo recomendaría. I el recomano molt a la gent que se pugui apuntar a fer l'anglès perquè és una meravella. Es una hora que es para ti y tú te desenchufas de todos. Y eso a mí me gusta mucho y siempre lo estoy diciendo. Tengo amistats que tinc, ja els he dit, estic estudiant anglès i la mar de bé i molt bé i si teniu temps, tireu endavant, perquè l'horari és molt compatible. És una experiència que molt, no sé com t'ho diria, que m'omple.